I el dia ha arribat. El món faller està pendent avui d'este telèfon. María José Català, l'alcaldessa de València, s'estrenarà esta vesprada en la responsabilitat d'anunciar i ser la primera a felicitar les noves representants de les falles de València del 2024. 26 candidates viuen amb l'ai al cor fins que arriben les 7 de la vesprada i tots miren cap a l'hemicicle de l'Ajuntament de València. Allà ha estat Montse Català. Esta vesprada, a partir de les 7, una xiqueta i una dona passaran de l'anonimat a ocupar les portades de premsa de demà. La seva vida fallera ja no serà la mateixa, seran les falleres majors de València 2024. A juliol començaren aquestes proves de selecció amb centenars de candidates i avui ja són 26 les representants de les falles 2024, però només a 2 cases es telefonarà des d'ací esta vesprada. Ho farà per primera vegada l'alcaldessa María José Català i vostès podran seguir-ho en directe des de la televisió d'Apunt per a no perdre detall. Al web d'Apunt Mèdia ja poden trobar les entrevistes que els hem fet a totes en una vesprada que van passar amb elles i així els hem preparat un tast perquè puguen anar familiaritzant-se amb les noves cares. Soy la más pequeña de todas, me tratan súper bien, soy fallera desde que nací, aunque he estado 4 años viviendo en China. Són les candidates més xicotetes i ja han fet d'altaveu internacional de la festa fallera. Formen part de les 13 xiquetes que enguany comparteixen el mateix somni. Representar a tota València. Fer història i que tot ens en recordar de mi. Simpatia i desenvoltura entre les seues virtuts amanides amb el ritme que porten dins. Tindré l'honor de tocar la bateria. Amb elles, 13 joves que sense complir encara la trentena fan ple en graus universitaris i es reparteixen dins d'un ampli ventall d'àmbits profesionals. Somos un grupo muy formado, no solo somos esa cara bonita. I representen una festa que ja no es viu només al casal o al carrer, també al metavers. La Falla Major de València és totalment l'influencer del món de les falles. Ostenten una paleta colorida de marcades personalitats que asseguren es veurà reflectida en un dels secrets millor guardats de l'elegida, l'espolí. Un marró café, un vermell, un taronja. Un gris así muy oscuro, un verde muy oscuro. Tonos fríos. I aporten idees i canvis a una festa en constant evolució. Si tinguera que posar-li alguna puntilleta, algo que voldria millorar de les falles, seria la contaminació. Todavía no ha habido una presidenta juntamente fallera. El problema del botelló pot ser les verbenes descontrolades. Portar les falles més al món sencer, que ens coneguen, fer més publicitat. Les relacions amb els veïns que no són fallers. Que la cort encara tinguera més paper. Nadie es perfecto, pero las fallas son perfectas. 26 candidates i només 2 rebran l'esperada telefonada. Un somni que, en qualsevol cas, totes ja han començat a viure. I la telefonada a les 7 de la vesprada i en directe per apuntar a 6 amb la informació esportiva amb Isabel Sánchez. Que passen bona vesprada.